Us presentem un dels plats més típics de les nostres terres, l'arròs, col i fesols. Un plat que ens recorda sempre als nostres avis i àvies i que intentem recuperar a les nostres cases i que són tan bo i que ens agrada tant. Per fer aquest arròs hem fet un sofregit amb el que seria la careta, les manetes, l'orella de porc, la col, tot ben sofregidet. Després hem fet una picada d'all i julivert. Presentem un arròs carnaroli d'aquí del Delta de l'Ebre i els fesols que hem cuinat amb el caldo de cocció, tindríem el caldo de cocció i els hem tret 5 minuts abans per acabar d'incorporar-los a l'arròs. Afegim l'oli, l'oli només seria un 20%, el sofregit de la col, incorporem la mesura de l'arròs carnaroli i la picada d'all i julivert. Un cop hem sofregit l'arròs, incorporem el caldo del porc i la sal. Ara ja que es vagi coent. Ja quan ens queden 4 o 5 minuts, incorporem els fesols. En part del que hem fet el sofregit de les manetes, l'orella i el morro, el que hem fet és una planxa cuinada a molt baixa temperatura, que ara el que farem és treure la part cruixent que acabarem emplatant amb l'arròs. La mateixa papada cuinada a baixa temperatura. Seguim en l'emplatat de l'arròs. Tenim la botifarra de ceba. Li posarem la papada a baixa temperatura. I per últim, la col. Bon profit!